els que no ho sapigueu, sóc el moderador d'una comunitat de pràctiques que ja és el tercer any que funciona. És la comunitat de tècnics de Medi Obert. Una unitat que té com a característica la dispersió organitzativa i territorial dels seus membres. Són 8 equips en tot Catalunya, segregats per tot el territori i amb una estructura bàsica d'equips també territorials i que, per tant, dificulta molt la connexió, l'intercanvi professional, físic, personal i fins i tot des del punt de vista institucional. Llavors, dic això com a característica prèvia perquè després em puc reafirmar en el convenciment de la virtualitat del portal de la Catalunya com a element que pot substituir altres espais d'intercanvi, de contacte, d'aprenentatge i de recerca que fins aquest moment s'han pogut utilitzar amb més o menys èxit amb sistemes tradicionals i que possiblement vindrà serveis com la Catalunya o d'altres de nous que es puguin fer per substituir aquells sistemes de treball col·lectiu, substituït per treball col·laboratiu a través de les tecnologies, de les noves tecnologies. Com deia, és el tercer any que funcionem com a comunitat. Actualment som 109 membres a la comunitat. Avui m'ha satisfet al matí veure aquella piràmide, perquè bueno, si allò és el normal, doncs nosaltres estem en bona mitja. L'estructura són 109 membres escrits a la comunitat. Val a dir que em sembla que el 98-99% dels tècnics estan, diguem-ne, escrits a la comunitat. L'estructura és un grup d'entusiastes de 10-12 membres, amb el màxim de representació possible, no sempre s'aconsegueix la totalitat dels diferents equips, i una moderació rotativa. El primer any la comunitat ja va decidir que la funció de moderador-moderadora seria rotatiu. Ho hem anat mantenint i suposo que ho anirem mantenint i la veritat és que ha anat força bé. No només ha rotat el moderador, sinó que hi ha hagut un cert flux de canvi d'entusiastes, que la veritat és que això facilita i oxigena i, bueno, no sé, regenera noves energies a la pròpia comunitat. També és cert, i ja ho apunto com a dificultat i com a, bueno, no sé, sembla que una frustració inherent amb aquest tipus d'històries, que l'objectiu de que hi hagués una implicació, si no majoritària, si important, del conjunt de la comunitat, doncs resulta molt difícil. Doncs hi ha una mena de reactivitat o dificultats a l'accés a bona part de la comunitat, que saben que existeix la comunitat, que potser tenen alguna noció del que serveix i del que fa, però que costa molt l'entrada, l'accés i l'engrescament que voldrien els entusiastes. Dic ara per compensar que una de les grans virtualitats d'això és que hi hagi un grup d'entusiastes realment il·lusionats amb el tema, convençuts de que val la pena i responsables i engrescats. No només en fer la feina que els hi toca fer com a entusiastes, sinó com a propulsors de noves, diguem-ne, actituds entusiastes, atacadores, que es diu, no? En els respectius equips. Bé, el tercer any, els dos anys anteriors, a treballar la comunitat, ha elaborat una sèrie de productes que ara no enumeraré, i en guany ens vam centrar en dos productes, diguem-ne, tòpics, que es diu, allò, diguem-ne, amb més significació, que va ser abordar dues qüestions tècniques que prèviament van ser proposades per un grup d'entusiastes i consensuades amb la pròpia institució. Són dues qüestions que els que no estigueu en el camp doncs potser serà difícil que us pugui explicar el seu abast i el seu interès, però vaja, concretament nosaltres estem en l'execució de mesures penals de menors i una és estratègies per intervenir i fer baixar el nivell de incompliment o actituds irresponsables dels menors davant les mesures que dictaminen els jutges i que nosaltres hem d'executar i que és una de les dificultats que ens trobem a la feina, actituds hostils i reactives dels menors i del seu entorn social i familiar a les mesures dels jutges. En aquest sentit, el producte final serà l'elaboració d'una taula en la que s'identifiquen perfectament les causes que poden ser motor provocador d'aquests incompliments. Interessant
que no ens hem aturat només en les causes provinents del propi menor, sinó en causes alienes del menor, com són el seu propi entorn, els propis defectes de la intervenció del tècnic i els propis defectes del sistema, que de vegades estan al darrere d'aquests incompliments. No només la relació de les causes d'incompliment, sinó també les estratègies d'intervenció per combatre aquests incompliments. De tal manera que la intenció seria que en col·lectiu puguem disposar d'un manual, d'un decàleg, en el que s'identifiquen les causes d'un fenomen que ens afecta cada dia a la feina i que ens preocupa, i un manual d'instruccions que permeti abordar aquelles circumstàncies prèviament detectades. L'altre tema que hem treballat és que nosaltres estem en un àmbit en el que és freqüent, lògic, i fins i tot segurament ha de ser així. Solem fonamentar el nostre treball des de la perspectiva de compensar les deficiències o les necessitats o les dificultats del grup. Doncs hem fet una passejada alternativa per veure com fonamentar el nostre treball no tant des de la compensació de les deficiències, sinó des del desenvolupament dels recursos dels propis menors. I el producte que desitgem al final obtenir és una enumeració, una llista relacionada i classificada, un mapa de recursos personals, de factors resilients en els propis menors i una sèrie d'eines de com potenciar i com desenvolupar aquests recursos disponibles en la majoria dels casos, prèviament amb una eina que ens permet identificar quins són els que té cada menor més potents, quins són els que té més precaris i a partir d'aquí que els delegats, com els tècnics de medi obert, puguin disposar d'aquesta, diguem-ne, radiografia d'elements positius dels menors per definir la seva intervenció cercant una eficàcia complementària a la que faries només treballant els factors de risc. D'acord? És cert que enguany, una mica amb l'objectiu d'intentar ampliar i universalitzar i donar més eficàcia d'accés al portal, vam obrir alguns espais nous. Amb la metodologia Wiki vam obrir, ha tingut un cert resultat, no tot el que esperàvem, però sí que hi ha hagut un nombre d'aportacions que per ser el primer any considero que són interessants, un llistat dels recursos que tots els tècnics de Catalunya utilitzen cadascú al seu territori. De tal manera que qualsevol trasllat d'un menor d'un territori a un altre, cada tècnic pugui disposar d'una guia de recursos que el company d'aquell territori, el que va viure de nou aquell menor, doncs sap que existeixen i per tant facilitar la derivació. I l'altra banda, també la metodologia Wiki, un llistat de recursos didàctics, recursos pedagògics que són utilitzats habitualment pels diferents tècnics i que de vegades, o millor dit, lamentablement de forma molt freqüent, uns tècnics desconeixen que altres tècnics tenen una eina, un element didàctic per treballar determinats fenòmens. Això diem en Wiki Recursos i s'han produït tota una sèrie de buidats que esperem que segurament serà una feina que podrà continuar l'any vinent. I per altra banda el que anomenem Banc de Bones Pràctiques, que pretén, de fet encara està obert, ser un espai, un bloc en el que experiències innovadores i experiències, diguem-ne, satisfactòries des del punt de vista d'intervenció, un espai de comentari en el que qualsevol tècnic de Catalunya pogués exposar en allà el que, com ell ha resolt una situació X en una de les seves intervencions amb la intenció de que la resta de companys poguessin conèixer i aprofitar-se d'aquella experiència. I l'últim producte que enguany també teníem obert és un que porta, no en tinc un dubte, m'ajudes, tinc una solució, t'interessa. Era la possibilitat que qualsevol company experiències exitoses les pogués anotar perquè els altres poguessin conèixer i experiències o dubtes d'intervenció es poguessin plantejar perquè d'altres companys poguessin tirar endavant. Per acabar, crec que m'he passat de temps, ho sento, només per respondre a una pregunta que abans has fet, Jesús, sobre quan algun company plantejava tant de bo que al final s'acabi institucionalitzant això, a mi se m'ha suggerit pensar, i m'atreveixo a dir públicament ara, que és necessari, tard o d'hora arribarà, i que potser
el que caldria és substituir per formes amb decisió orgànica, substituir el que abans eren espais de treball col·lectiu tradicionals com la formació, les condicions de treball, els espais de recerca, per nous espais i mètodes de treball col·laboratiu com siguin el portal de la Catalunya. Aquesta idea la noto perquè l'has posat forma, anàvem buscant una idea efectiva de poder ser per aquesta via. Jo trobo que anem madurant progressivament, fa un test, i ara estem donant forma, és una bona idea. Paco sempre tinc idees al·lucinantes, que fer no funciona. Aprendeu de les que funcionen i de les que no funcionen. Tenemos un gran problema. Tiempo, Laura mata la vida. Que es cómo implicamos a la organización, no a la organización, al grupo. Es decir, hablamos, nos quedamos en el 10%, en el 15%. Es la gran asignatura pendiente, no solo del programa compartido del Departamento de Justicia, sino en general de las comunidades. Implicar al 100% es imposible, yo lo digo, eso no lo hace nada más que, no sé, a lo mejor Bisbal en su momento, Juan Iglesias, no sé, pensar a alguien que tenga una atracción, eso no está en nuestro campo, pero sí que está, llegar a lo que es realista, 15-20% de gente muy motivada, gente con mucho interés, gente entusiasta, quizás ese es el límite, no vayamos más allá de lo que podemos, sí, ellos están en un límite muy fuerte, sí. Ha salido muchas veces implicar al 100%, no nos agobiemos, no nos pongamos ansiosos, eso no va a ser imposible. Lo que sí que es cierto es, sabemos cuál es el límite, busquemos vías alternativas, encontremos aquello que de verdad es un elemento necesario, importante, que da vida a la comunidad y apoyémonos en eso, hasta donde lleguemos. Esto sería un poco las claves de la sostenibilidad, es lo que vamos buscando al final, hacer sostenible este tipo de propuestas y que acaben teniendo su lugar en la organización. Juega a nuestro favor, lo que he dicho yo esta mañana, que las organizaciones cada vez más van a ser más planas, más transversales, más horizontales y que los liderazgos que se quieran mantener tendrán que apoyarse en esto. Ahora o dentro de un año, dentro de un año y medio, pero lo cierto es que la tendencia va a cambiar. Pues con esto pasamos rápidamente.